Joan Igual és president de Segal, l'Associació Catalana per a Empreses i Professionals de la Comunitat LGTB, que va substituir el seu predecessor en el càrrec, David Martí. L'empresari gai ens parla en aquesta entrevista del perfil de les empreses amb serveis destinats al col·lectiu LGTB, però també de la necessitat de fer pedagogia entre la totalitat de les empreses perquè en siguin conscients que entre el seu públic també hi ha la variable d'orientació sexual i, per tant, de la visibilitat LGTB en el sector empresarial. A Segal també ha estat impulsora des de 2009 del Pride de Barcelona i de diverses iniciatives vinculades amb el turisme LGTB. Quan va néixer a Segal i quins són els objectius que té? Bé, a Segal va néixer quan jo el 2005 vaig muntar el meu primer negoci, Boiberri, i l'administració local, l'Ajuntament de Barcelona, em va tancar el local per temes de llicència. Llavors, ho vaig veure molt injust, vaig començar a parlar amb associacions, amb altres empresaris, tothom em va donar suport, partits polítics també, i vam aconseguir moure tot. Evidentment, em van obrir Boiberri perquè així havia de ser, i després d'haver conegut i d'haver mogut tanta gent, la gent m'esperonava en dir «Ostres, Joan, aquesta força ha de servir per tothom». I així es va ser, no? D'alguna manera. Jo que no vaig començar a muntar una empresa que no coneixia ningú, vaig acabar al cap d'un any que la meva agenda hi havia pràcticament tots els polítics de l'administració. I amb la qual cosa vam pensar que això no només ho havia d'utilitzar jo, sinó que havia de ser útil per tota la comunitat i per altres empresaris. I així va ser quan se'ns va ocórrer muntar Segal, bàsicament en aquell moment, sobretot per defensar-nos de l'administració. D'alguna manera va ser l'objectiu principal. Evidentment, després ja sorgeixen altres objectius com millorar les caixes, fer que realment Barcelona sigui un focus, una atracció turística, portar molta gent aquí i que les caixes de tots els nostres negocis funcionin, que en aquests moments és el motiu principal. El tema, d'alguna manera, de la defensa envers l'administració continua sent realment molt important. Pràcticament setmanalment tenim reunions amb una administració o altra i ben bé un cop per mes tenim problemes de llicències d'una cosa o altra. No és ben bé ara en aquests moments ja l'objectiu principal, però continua sent una de les nostres camps de lluita, d'alguna manera. Per què en negocis dedicats específicament o a oferir serveis a la comunitat LGTB, quin seria el motiu? Hi ha molts de motius, però per exemple, en el cas dels negocis de sexe és absolutament evident, no? És molt diferent els negocis que tenen quartos foscos als negocis que no en tenen. Llavors es genera un buit legal que algú havia de defendre, no? I aquí o hi érem nosaltres o no hi havia ningú, perquè les associacions d'àmbit, diguem-ne, generalistes que es dediquen a oci, bars, a discoteques, no entenien aquesta part. Llavors nosaltres sí que l'entenem i d'alguna manera som qui fem entendre aquesta part a l'administració. No està regulada, amb la qual cosa entràvem tots en una indefensió absoluta. En aquest tipus de negocis és evident, no? Amb altres tipus de negocis, doncs, evidentment el nostre públic potencial l'hem de fer venir. I per fer-lo venir tenim els canals, hem creat el Pride Barcelona, que a part de ser una eina per parlar de la problemàtica, de la visibilitat, també és una eina per a les empreses per atraure turisme i que les caixes funcionin durant tot l'any. Ja no perquè sigui aquelles dates, sinó que col·loquem Barcelona a tots els diaris, a totes les revistes, a tot el món, és la nostra feina, perquè potser algú a Berlín decideixi venir, potser no el 28 de juny, però potser vindran al gener, perquè ho han vist, que ho fem i han vist que hi ha una oferta i que han vist també no només l'oferta d'oci, sinó que en aquesta ciutat podran anar de la mà de la seva parella, coses així tan senzilles. Segurament un a Berlín no li donarà tant valor, però hi ha molts altres països que sí, i moltes ciutats que sí. Empreses dedicades a serveis per a gais, lesbianes, intersexuals i bisexuals vol dir que no necessàriament els propietaris han de ser del col·lectiu LGTB. Això és una realitat que ara es produeixi aquí a Catalunya o que s'hagi produït en alguna situació a altres llocs? De fet, això, que jo recordi, sempre ha estat
hi ha hagut la majoria d'empreses que han sigut per al públic han sigut gestionades i a la propietat ha estat de persones bàsicament homosexuals. Sí que és cert que sempre, jo recordo des dels inicis, sempre hi ha hagut alguns empresaris que per afinitat o perquè s'hi han trobat implicats o per 50.000 històries, potser han estat gestionant empreses. Ara se m'acut una que justament va tancar fa poc, no el local, però sí com a nom, a Celtas mateix, que ha estat durant molts anys treballant a Barcelona, doncs els propietaris no ho són, però en canvi han estat super ben rebuts, han tingut aquesta visió i han portat un local d'una manera molt bé. Sempre hi ha hagut alguns empresaris que no eren homosexuals i han portat negocis per homosexuals principalment, no vol dir exclusivament. S'ha treballat el tema amb empreses no dedicades específicament a serveis per a gais i lesbianes per dotar-los d'alguna manera de sensibilitat cap al col·lectiu i perquè sàpiguen que entre el seu públic també hi ha persones LGTB? Sí, ho estem treballant. D'alguna manera és la nostra feina més important dins de la comunitat LGTB. Per què? Perquè dins del món empresarial no hi havia hagut aquest treball. Llavors nosaltres, en el moment que vam néixer, ens vam proposar entrar a PIMEC, estem a dins de PIMEC, estem dins de la permanent de PIMEC, amb la qual ens tracten molt bé i ens donen la importància que tenim. Estem també a la permanent de la Cambra de Comerç de Barcelona. O sigui, estem treballant amb altres empresaris que fins fa poc no estaven acostumats a treballar amb empreses gais. Això realment és un treball molt llarg, però s'està produint. A mi ja em veuen, després de... A PIMEC potser fa 3 anys que hi som, després d'aquests 3 anys i aquest treball, ja em veuen com un més d'ells. Al principi no. En principi, evidentment, no hi havia comentaris, perquè la gent se'ls fa cap a dins, però ho notaves a la mirada, o inclús quan em presentaven a la gent, jo els deia obertament, evidentment, és el meu treball, els deia, no, és que jo soc de la patronal gai, i es quedaven com molt astorats. Bueno, és el treball que s'ha anat fent, vull dir, són entitats, PIMEC no tant, però n'hi ha altres que més, la Cambra, n'hi ha altres que són Foment, que són una mica més encarcarades, i costa que ho vegin amb normalitat, és el nostre treball. Creus que pel fet de muntar una empresa destinada a públic LGTB és més difícil o té més dificultats que muntar una empresa destinada a un altre tipus de públic? Ni més fàcil ni més difícil, és diferent. Realment és diferent. A veure, tu pots muntar una empresa, digue-li una botiga de roba i destinar-ho a tothom. I, a més, fas un esforç de comunicació cap al col·lectiu. Pots fer-ho, amb la qual cosa no és que sigui més difícil, estàs obrint un altre camí. Si tu, per exemple, muntes una sauna, és absolutament destinada a aquest públic, no hi ha volta de full, amb la qual cosa tindràs uns problemes diferents. Però clar, és que si una sauna no la destines a aquest col·lectiu, vull dir, ja no fas una sauna. Si muntes un banc, jo no sé en quin punt seria interessant muntar un banc per a aquest públic, ho dubto, no? Vull dir, no té massa sentit. Que té més dificultats o menys? Jo penso que una de les coses que hem de treballar, més nosaltres, però també l'administració hi ha de col·laborar, és amb el treball en les empreses fora de Barcelona, al territori. El territori és molt important. Jo en el moment que en el meu negoci vaig posar la bandereta, alguns veïns, i dic veïns perquè és molt sovint amb la mateixa lletra, em fan pintades a la persiana, però això passa a Barcelona. Si tu el negoci, en lloc de Barcelona, l'obres a Matadepera, potser en lloc de tenir una pintada tens un vidre trencat, o tens el rètol trencat, o tens més problemes. I ja no et parlo de Benavent o d'altres llocs. Evidentment, l'interior s'ha de treballar molt encara. I el territori va molt necessitat d'aquest treball. I necessitem empreses, necessitem bars, necessitem locals a tot el territori de Catalunya perquè la gent s'hi pugui reunir, perquè les associacions no donen abast en aquest sentit, amb la qual cosa és bo que hi hagin locals obertament gais on la
població s'hi senti còmoda i es puguin trobar allà i puguin tenir converses, i puguin organitzar coses, i puguin ser seu de les pròpies associacions, com passava fa anys aquí. El tema de territori sí que és important treballar-lo. Allà sí que és important i és difícil muntar una empresa gay a territori. A Barcelona és molt més fàcil. Anava a preguntar també com és el perfil de la societat Cegal, és a dir, són petites empreses o mitjanes, quins sectors aborden, en quin territori estan, per on estan distribuïdes, quin seria el perfil de... Bàsicament són empreses molt petites, molt petites. O sigui, estem parlant de que tenim una desena d'empreses que passen dels 20 treballadors, però la majoria no arriben als 5 treballadors. Estem parlant de botigues, estem parlant de bars, estem parlant de restaurants. Ara es comencen a voler associar a grans hotels, cadenes, però nosaltres ens ho mirem una mica amb recança, perquè una cosa és que la teva empresa vulgui destinar-se primordialment a aquest públic i una altra és buscar el públic per treure'n un rendiment. Són coses diferents. Llavors, jo crec que nosaltres hem de donar suport a que les grans empreses tipus IBM o Google s'obrin, però el que sí que és cert és que no les podem incloure com a empreses GLTV, perquè no ho són. Que s'obrin, sí, els hem de donar suport i els hem de donar tota ajuda i informació i el que calgui, no? Però d'això, a incloure-les a Cegal, penso que no és el camí. I quins sectors serien els més abundants? Has comentat botigues i després per quina part del territori estan? És a dir, Barcelona, clar, però... El sector més important que tenim és oci, evidentment, i de fet, d'alguna manera és el que ens costa menys donar-li un revertiment del fet de tenir la membresia. Pride Barcelona, d'alguna manera, és un dels nostres objectius justament per això, per atraure clients i que aquestes empreses que es dediquen a l'oci facturin més. En quant a territori, malauradament, i malauradament em recansa, sí que és cert que és lògic que com a capital Barcelona és qui s'emporta la palma. Aquí és on hi ha pràcticament tot el nostre associat. Malauradament n'hi ha molt poc fora. Tenim socis des de Figueres, a Santa Cristina d'Aro, a Lloret, a Tarragona i Reus, però en tenim molt pocs. Costa molt muntar empreses en aquest sector i clarament visibles, fora de l'armari, a territori, costa molt. Sitges seria l'altre segon focus? Sitges, històricament, hi ha molta anomenada. A Sitges hi ha una associació, AFGAL, que és soci nostre també, està dins de Cegal, li donem paraigua i cobertura. A raó nostra també van muntar el Pride de Sitges, van veure el nostre i nosaltres vam assessorar, vam anar-hi, vam parlar amb l'Ajuntament allà i a raó d'això han creat el Pride de Sitges i estan reanimant-lo d'alguna manera a raó d'haver muntat aquesta associació. Sitges portava molts anys sense treballar el turisme i se'ls estava envellint el turisme. Ara d'alguna manera estan recuperant-ho. Explica'm una mica les activitats o les línies de treball que teniu i entre elles el Pride. Bé, en realitat nosaltres tenim moltes línies de treball, donem serveis a les empreses, donem tant de cursos formatius com assessories legals. El que més se'ns demana d'alguna manera és quan hi ha algun problema amb l'administració, com comentava abans. El Pride Barcelona, d'alguna manera, és el gran projecte de Cegal, que realment és molt gran, jo m'atreviria a dir molt bèstia. Estem parlant que en 4 anys hem passat dels 25.000 participants que va ser el primer als més de 150.000, 180.000 l'últim any. I no et parlo de l'any passat que va ploure, sinó de l'any anterior, o sigui, el tercer any. La veritat és que l'evolució ha sigut molt, molt gran, molt exponencial, i entenem que aquest any, que l'any passat va ploure, serà molt més gran encara. També tenim projectes en quant a més socials, tenim projecte que les botigues, tots els negocis que hi ha a peu de carrer, col·laborin amb la visualització del Dia Mundial de Lluita contra la Sida de l'1 de desembre. Fem que les empreses, d'alguna manera, aportin alguna cosa socialment sense que elles hagin de treballar. Els hi donem fet, per dir-ho d'alguna manera.
I això, clar, el comerciant t'ho agraeix, no? Perquè ells prou de feina tenen, i més en aquests últims anys, en portar el negoci endavant, si almenys si els hi fas la feina, t'ho agraeixen molt. Després hi ha hagut també com una certa, no sé si dir, divisió a l'hora d'organitzar el Pride. Una part de les entitats munten una manifestació i després una altra part de les entitats, i entre elles ACEGAL, munten el Pride. Si ens pots explicar, la part que munta una altra manifestació també fa una certa crítica a les empreses destinades a públic LGTB. Explica'ns una mica com veus tu aquest tema. Bé, aquest tema, en realitat, més o menys, si no recordo malament, va començar el 2002, quan nosaltres portàvem molts anys. Vull dir, la manifestació de Barcelona és la primera manifestació de l'Estat espanyol. Llavors, el 2002 això es va acabar, en el sentit que hi van haver-hi un grup de gent, no dic entitats, un grup de gent que es van oposar que les empreses formessin part d'aquesta manifestació. Això ho van recolzar un parell d'entitats i, degut a això, la majoria, el gruix d'entitats, van deixar d'organitzar-ho, estem parlant de fa més de 10 anys, van deixar d'organitzar-ho amb aquestes. Llavors es va quedar com una mica coix. Hi havia una manifestació, durant aquests 10 anys hi ha hagut una manifestació, i hi havia gent, entitats, empreses, gent del carrer que volien participar en alguna cosa que no es feia. Llavors, de tal manera que quan jo vaig muntar ACEGAL, un amic meu, David Martí, que era el president d'ACEGAL, estava molt amb la idea de muntar el Pride també. Havíem de muntar un dia de l'orgull com nosaltres creiem que havia de ser. Ell em va recolzar moltíssim amb el tema d'ACEGAL i jo el vaig recolzar moltíssim absolutament amb el tema del Pride. I així el vam crear. En seguida vam trobar col·laboradors i recolzament de la majoria d'associacions. Tant és així que el primer any vam ser 28 les associacions que vam crear Pride Barcelona. Va ser un èxit perquè el primer any vam tenir més de 25.000 persones. La veritat és que vam estar molt contents i això ens va esperonar a seguir. I ara ja et dic, som més de 150-180.000 persones. La veritat és les xifres, a mi arriba un punt que jo sempre dic el mateix, les xifres és igual, estava ple. I així és com ho sento, no? O sigui, dius que si són tantes o tantes és igual, estava ple, era maco, i així és. Vam intentar els primers anys arribar a acords de les dues postures, vam intentar inclús, vam fer una roda de premsa comuna on parlàvem d'uns acords que mai es van respectar, i això que havíem fet una roda de premsa comuna explicant els acords i tot, però mai es van respectar. Amb la qual cosa, d'alguna manera, al no respectar-se aquells acords en aquell moment, nosaltres vam decidir anar a la nostra. Vull dir, si s'arriba a uns acords i no es respecten, llavors hi ha poca cosa ja més a fer. I, nosaltres ara ja prenem les decisions unilateralment. Abans, els 3 primers anys, era molt consensuat, intentàvem no trepitjar-nos ni res. Ara intentem ser el màxim de respectuosos, la majoria som amics, els d'un costat i dels altres, però no hi ha manera d'entendre'ns. I és lògic, entre cometes, perquè nosaltres, d'alguna manera, convidem a totes les entitats, a totes, des de la primera a l'última, però l'altre costat no vol la participació d'empreses, o almenys no ho vol amb la forma que l'entenem nosaltres, que és com un igual o com qualsevol altre. Llavors, les empreses ja estan durant tot l'any donant molt, doncs també han de gaudir aquell dia, crec jo. No han de ser els paganos, per dir-ho d'alguna manera. I el Pride Barcelona s'organitza de tal manera que no té beneficis. O sigui, les empreses no treuen rendiment directe. Les empreses, el rendiment que hi treuen és perquè potser durant l'any hi venen turismes degut a la promoció econòmica que hem fet nosaltres a l'exterior. Però les pròpies barres del Pride són per la pròpia organització, no hi ha preus d'entrada, o sigui, el benefici empresarial és inexistent, al revés. Vull dir, normalment, per exemple, una botiga que es munti una carrossa li costa diners, i li costa molts diners. Però ho fa perquè li ve de gust, premiant els seus treballadors, posar-los
i tampoc et dona... No surts a les primeres planes de diaris perquè hagis posat en una carrossa, no? Llavors, és molt relatiu, la gent ho fa en realitat per ganes, no hi ha cap interès comercial perquè és que no existeix, sinó que al revés, no? D'alguna manera ens costen molts diners. Això que comentaves també, per exemple, del Pride, d'alguna manera també serveix com per a atraure turisme LGTB. Aleshores, la pregunta és, primer vinculat això amb el Pride i després també si treballeu el tema del turisme LGTB. El tema del turisme el treballem moltíssim. Tant és així que durant 3 anys hem estat assessorant a la Fira de Turisme de Barcelona amb el sector que en deien ells el Pink Corner. L'últim any ja no ho vam fer perquè teníem discrepàncies amb com ho organitzen i amb els recursos que hi destinen. Un altre dels punts forts serà estem intentant portar l'Europride a Barcelona, evidentment per atraure turisme, perquè sigui focus realment a tota Europa. Ho vam intentar l'any passat, el que passa és que vam decidir tots els que ho escollíem que fos Riga, perquè tenen molts problemes ja de tipus socials molt més bèsties que no un problema de tipus turístic o de tipus econòmic. Llavors, com que Riga tenia problemes realment durs en quant hi ha integritat física dels propis participants, vam decidir que seria bo atorgar el Pride del 2015 a Riga, a la ciutat de Riga. Fem moltes coses per atraure turisme. Ara mateix, fa un parell de mesos, van atorgar l'Interpride, el World Pride, a la ciutat de Madrid. Doncs estem treballant amb Baegal, que és la nostra associació homòloga a Madrid, paquets turístics des de Canadà, des dels Estats Units i des d'Austràlia, perquè la gent vingui, estiguin 4 dies a Madrid i després vinguin a les nostres ciutats a fer la platja a Barcelona. Això ho estem treballant també. Estem treballant molt al turisme. És d'alguna manera el rendiment que en treuen les empreses que estan associades. És un rendiment que no és directe perquè ningú quantifica quin turista ve per una cosa o per una altra, però és d'alguna manera el mantenir el turisme que tenim o incrementar-lo. A part del Pride, quines són les activitats de promoció que es fan per atraure turisme LGTB? Bé, com et deia, posem molts anuncis durant tot l'any, fem moltes reunions, hem fet reunions amb San Francisco, hem fet reunions amb Berlín, fem molts contactes amb mitjans, portem mitjans aquí durant tot l'any perquè facin alguns articles de la ciutat de Barcelona, comunicació... La veritat és que treballem bastant aquest tema, i més tenint en compte que aquí els treballadors són pocs. Com valores l'aportació que fa el Circuit Festival a l'hora de promoure Barcelona com una destinació turística LGTB? Bé, en realitat a Barcelona hi ha molt poques, parlo potser de 4 empreses que facin publicitat exterior, i Matiner és una de les que més en fa. Malauradament, ja no tenen un local, que abans encara promocionaven molt més Barcelona, o tenint el Salvation o el The Boy. Ara ja només és el Circuit Festival, però de totes maneres, la promoció que fan a nivell mundial de Barcelona és molt important per tots els comerços a Barcelona. Així com també ho fa, amb una altra mesura, l'Hotel Axel, que també està venent la marca Barcelona i al revés, Barcelona Gay, a tot el món, com així també ho fan amb una altra mesura, per exemple, la botiga Boxer o Boyberry. Són les 4 empreses que jo recordi, no m'agradaria deixar-ne cap, però em sembla que no me'n deixo cap, són les úniques empreses que fan publicitat fora de Barcelona. Fora de Barcelona em refereixo a l'exterior, fora d'Espanya. I Matiner, en aquest sentit, ha treballat molt. I jo recordo, per exemple, molt important, veure Barcelona empastifat de cartells de nois agafats, encara que sigui de l'ombro. Potser ha fet més aquesta imatge de normativització que altres imatges. És un treball que tots fem i s'ha de valorar molt positivament en aquest sentit. I jo, sincerament, ojalà fessin més publicitat i fessin més marca Barcelona, que ja en fan molta, i estic molt content en aquest sentit.